s'agraï la col·laboració de l'Ajuntament i assenyala que el projecte de millora de les condicions educatives de la infància i joventut de Vermanecki a Madagascar contribuirà a l'augment d'escolarització en un 10%, de manera que s'arribarà als 1.000 alumnes. I se tracta de contribuir a l'augment de l'escolarització d'aquesta província. És una zona molt devastada pels ciclons tots els anys i l'escola que hi ha existent és molt precària, està ja quasi, bueno, se té que canviar, se té que fer una altra escola nova, i és un projecte de cooperació internacional en el qual s'augmentaran un 10% l'escolarització en aquesta zona. Se pretén, l'escola servirà per uns 1.000 alumnes. Entonces, bueno, és molt important, està molt bé. És un projecte que en el seu conjunt puja més de 200.000 euros i l'Ajuntament aporta 13.000 euros. Que està cofinanciat, no? Sí, està cofinanciat. És per diversos ajuntaments de tota Espanya. Tortajada també ha dit que les obres del nou centre educatiu a Vermanecki ja han començat.